Al llarg d'aquest matí hem reflexionat sobre la necessitat de generar referents, de que les dones siguem nombrades precisament per crear aquesta genealogia del reconeixement, en tant i en quant aquest coneixement i aquesta autoritat encara s'atribueix molt més als homes. I per una altra banda hem estat treballant també i hem estat explorant quines són les creences i aquests mantres que es repeteixen a les organitzacions i que realment invisibilitzen encara tot el treball que hi ha per fer per la igualtat. Bàsicament, aquests mantres els hem centrat en totes aquestes creences que hi ha a les organitzacions de ja hem arribat a la igualtat, no hi ha desigualtat, no hi ha dones als equips directius perquè elles no es postulen i al final que la dificultat radica en el fet de pensar que com hem arribat a aquesta igualtat formal ja hem arribat a la igualtat real. Hem explorat tots aquests mantres, hem vist tota la feina que hi ha per fer i no vull deixar de dir que aquest tipus d'actes també són un exercici d'empoderament col·lectiu.